Demòcrates, progressistes, persones inconformistes i valentes. Avui, més que mai, sentim l'impuls de centenars de companyes i companys que volen la república i lluiten per millorar la vida de tothom, als pobles, a les ciutats, als barris, al carrer i a la presó. A tots els que defenseu la convivència, a tots els que creieu en una Europa més justa i equitativa, als que lluiteu pels drets i les llibertats, a tots vosaltres, feu sentir la vostra veu. És l'hora d'un nou impuls, l'impuls republicà.